Bon dia a totes i a tots. Anem a començar amb l'acte d'homenatge a aquesta figura tan important de la cultura valenciana com ha sigut i és Joan Fuster. Com ja hem dit en la convocatòria d'aquestes jornades, és l'intel·lectual valencià més fecund, lúcid, rellevant i influent del segle XX, amb una marcada incidència en el conjunt de la cultura catalana. El primer que vull fer és donar les gràcies al professor Ximo López, secretari autonòmic de Cultura de la Conselleria d'Educació, Cultura i Esports, pel teu suport. Gràcies. Perquè és una alegria tenir-te a la nostra facultat. Un agraïment molt especial a Rafa Chambó, qui és l'alma mater d'aquestes jornades de debat i reflexió al voltant de la figura de Joan Fuster. Gràcies. Gràcies també a tota la comissió organitzadora integrada pel nostre degà i present, Albert Moncusí, per Ramon Llopis, Ernest García, Pepa Cucó, Alicia Villar, Sandra Obiol i Encarna Canet. I també gràcies a Floren Sánchez per la seva col·laboració tècnica. I gràcies a tota la gent participant, persones ponents que estaran aquests dies i coordinadores i coordinadors de taules rodones i també a l'estudiant participant. Ara dono la paraula a Ximo López. Gràcies. Bé, bon dia, moltes gràcies. Professorat de la facultat, equip de Canal, companyes i companys del claustre d'este campus, que ha sigut un poc ma casa fins fa uns mesos en què em vaig embarcar en aquesta aventura estranya de ser secretari autonòmic. Alumnat, moltes gràcies per la invitació, moltes gràcies per vindre, moltes gràcies, Rafa, per incansablement insistir en que participem en aquest tipus d'esdeveniments. Bé, com ha dit la vicedegana, sabeu que l'any 2022 va ser declarat pel Consell de la Generalitat com l'any Fuster. Això ha servit de paraigües per a l'organització de desenes d'activitats al llarg i a l'ample de tot el país. Activitats acadèmiques, com esta, activitats que podríem incloure en aquest calaix desastre anomenat propostes culturals, en el qual estem organitzant i estem participant en espectacles teatrals, concerts i un llarg, etc. I especialment algunes coses que, pensant en l'alumnat així present, tenen com a destinatari el públic més jove, com Aforismats, que és una proposta escènica de dansa, de música tecno i de teatre al voltant dels aforismes de Fuster, o els aforismes animats, que vos convido a que busqueu per internet, perquè es van començar a publicar ahir, en els quals a partir d'un aforisme de Fuster, que ens agrada dir que són els tuits del segle XX, a partir d'aquest aforisme es planteja una proposta innovadora des del punt de vista audiovisual. Com dic, hi ha una intensa oferta d'activitats, però crec que aquesta que ens congrega avui així, per la qual Rafa em va convidar a participar, té una especial significació i m'agradaria explicar-vos les raons, que en són dos. La primera jo crec que és relativament fàcil d'entendre i és que el fet que la Generalitat declarara l'any 2022 com a any Fuster no vol dir en absolut que la Generalitat s'atribuïra una espècie de monopoli ni sobre la figura ni sobre les activitats que s'organitzen al voltant de la figura. Això em sembla important perquè l'objectiu inicial en cap cas era ixe, i crec que no està anant afortunadament per ahir la cosa, perquè del que es tractava era de generar un paraigües, de generar un pretext per a que la ciutadania participara. La ciutadania, les institucions, l'acadèmia, participara d'esta efemèride en la mesura de les possibilitats i en l'àmbit específic en el que treballa cadascun. Per això, evidentment, quan es planteja una iniciativa com aquesta des de l'àmbit universitari, no podíem no participar, no col·laborar i no acompanyar-los. I la segona raó jo crec que té més a veure amb les característiques específiques del pensament i de l'obra de Joan Fuster. Fuster, ja sabeu que va escriure sobre llengua, i va pensar sobre la llengua, però no era filòleg, va pensar sobre la història valenciana, i jo que soc historiador corrobore que és així, va pensar sobre la història valenciana i va escriure sobre ella i no era historiador,
va fer aportacions sobre estètica, sobre art, sobre filosofia, sobre ètica, i no tenia en el seu currículum, podríem dir, ninguna d'aquestes titulacions. Car per tot això ens toca, sempre que parlem de Fuster, buscar eufemismes com l'intel·lectual de Sueca, el pensador de Sueca, l'erudit de Sueca. Sempre destaquem que és de Sueca, però tot el que més n'hi ha poc de consens en com ens hem de referir a ell. Clar, finalment jo crec que aquesta disparitat de conceptes per a referir-nos a Fuster el que posa de manifest és que realment era una persona a la que li interessava allò que passava al seu voltant. Es va interessar fonamentalment per entendre la societat en la que vivia, per buscar les raons de per què aquesta societat era d'aquesta manera, i va trobar algunes respostes i també va patir algunes frustracions, com bé sabeu i com suposa que Toni Mollà ens explicarà amb millor coneixement de causa. Per tot això, considerava especialment pertinent aquesta jornada perquè tot això que preocupava Fuster és el que vos preocupa a científics socials i a les científiques socials. Tot allò que ocorre, el fet social, el comportament de les persones, la seva relació entre elles, les estructures que apleguen les persones, com s'organitza la societat, tot això és per lo que es preocupava Fuster realment. I tot això està en el currículum del vostre procés formatiu i estarà en el material que segur que treballeu amb els vostres alumnes des d'esta facultat. Per això crec que eren especialment interessants aquestes jornades perquè el pensament de Fuster es resisteix, jo crec, a ser compartimentat seguint aquestes divisions de vegades un poc esquizofrèniques que patim en el món universitari, que ens obliguen a estar en compartiments estancs. Fuster era heterogeni, era polièdric, i per això jo crec que apropar-se des de les ciències socials en un programa tan divers com este jo crec que és la manera més adequada de fer-ho. Crec que és la manera més fusteriana de celebrar l'any Fuster. Així que moltes gràcies, Rafa i la resta de l'equip, i espero que les jornades siguin tot un èxit. Vos advertís que me n'aniré d'ací un poquet, cosa que no m'agrada fer en absolut, perquè voldria sentir a Toni perquè m'interessen les jornades, però com tots els divendres n'hi ha jornades, aniré buscant foradets i aniré acompanyant-vos, però assegut ahir com un home. Moltes gràcies. Unes paraules més. Com ha dit el secretari autonòmic, Joan Fuster ha sigut un gran coneixedor de la vida quotidiana i la va recrear en poesies i escrits molt diversos. Ell va escriure de si mateix, visc a Sueca, on la vida és tranquil·la. Cada setmana faig una escapada a València per veure gent i xerrar-hi. De tant en tant pujo a Barcelona. Sembla que tinc molts amics, però no em falten algunes persones que m'odien cordialment. Llegir és l'única cosa que m'ha divertit, sempre. I no voldria morir-me sense haver deixat en funcionament i en forma al País Valencià uns quants equips d'intel·lectuals i de no intel·lectuals capaços de remoure o almenys d'intentar-ho aquesta societat en perpètua somnolència digestiva. Aquestes paraules ens mostren la ironia i l'humor en què s'expressava i la proximitat amb què escrivia. Podem dir que en algun sentit són filles i fills de Joan Fuster, perquè ens va deixar un amor per a la llengua i per la cultura. Jo, personalment, que vinc d'un país molt llunyà, m'he enamorat d'aquesta terra que ara mateix és també la meua pròpia. La riquesa i la diversitat d'enfocaments de Joan Fuster es poden veure'ls en què ha sigut poeta, crític d'art, periodista i assagista en qüestions humanístiques, estudis d'història cultural i escrits sociopolítics. Una persona amb una inquietud inesgotable i quasi diria inabastable. Crec que caldria remarcar el que deia abans, que era un referent. Ha inspirat i ha sigut objecte de tesis doctorals i, amb ell, de producció crítica de coneixement de les ciències socials.
També cal mencionar que Fuster ha sigut un estudiant de la nostra Universitat de València i que l'any 1986, amb 63 anys d'edat, va obtindre la càtedra d'Història Social de la Llengua Catalana a la nostra universitat. Finalment, i respecte de les jornades, gaudirem cada divendres fins al 4 de novembre de molts bones converses. Avui mateix tindrem la conferència titulada La invenció de la identitat amb Toni Moyà, ací present, gràcies, i la coordinació d'Albert Moncusí, i una taula rodona sobre Joan Fuster i la sociologia valenciana a càrrec dels professors de sociologia Rafa Castelló, Rafa Chambó, la professora Sandra Obiol, i la taula estarà coordinada per Francesc Hernández. Els següents divendres s'abordaran temes com la llengua catalana i la cultura popular, feminisme en el pensament de Joan Fuster, debats al seu compromís polítics i socials i, finalment, com no podia ser d'una altra manera, la influència del seu pensament en la sociologia i l'antropologia social. Anem a començar ara la conferència. Molt bé, bon dia. Bon dia altra volta. Anem a continuar ja en el que és pròpiament dit el programa. Bé, en nom de la facultat i dels organitzadors, agrair a Toni Moyà que s'hagi prestat així. De fet, jo penso que havia d'estar, vull dir que ha estat estrany que no poguérem tindre la presència, no podem comptar en ell. Vaig a presentar-vos ell. Ell és periodista i és doctor en sociologia per esta casa. O sigui, direm que ha passat d'alguna manera per les aules, no d'esta casa, d'este edifici en particular, sinó del que estàvem abans, però és doctor en sociologia per la nostra universitat. Bé, ha estat mestre de primària, professor de la Facultat de Filologia de la Universitat de València, cap de planificació de la Direcció de Radio Televisió Valenciana, ha col·laborat, sobre la qual precisament la tesi doctoral va en la línia d'un pla en esta televisió, ha col·laborat en mitjans de comunicació com el periòdic de l'Horta, El Temps, Levante, El Punt, El País, La Vanguardia, en fi, més. És autor de diversos llibres, articles sobre didàctica de la llengua i sociolingüística i assajos de caràcter humanista que tenen entre les seues influències precisament l'obra de Joan Fuster. Entre els seus textos es troben, per exemple, l'Utopia necessària, Escrits contra el silenci i una cosa molt recomanable que és Joan Fuster i Converses inacabades, que són unes entrevistes, diguem, incompletes, però que va poder fer almenys 3 de 5 que havia de fer. La seva obra està arrelada a un territori del que podem dir que és hereu i del qual l'Horta podia ser el retrat del territori del que és hereu i fill. I avui encara, és una Horta que avui encara i sortosament, fins a cert punt, és un retrat viu. Esperem que dure, però ahí està. En una jornada com la d'avui, dedicada a la identitat, Toni Moyà ens parlarà sobre la invenció de la identitat, cosa que ens convida a interrogar-nos sobre el nom de l'invent, sobre els materials de l'invent, sobre els usos de l'invent, per a què serveix, per a què el gastem. Segurament ens va suggerir coses per a pensar sobre això. Benvingut, Toni, moltes gràcies per acceptar la invitació i quan vulguis estem ací. Gràcies. Tot oïdos. Moltes gràcies per la invitació, moltes gràcies per l'assistència, per les paraules que ens han precedit. Si s'haguera quedat l'amic Ximo, hauríem començat discutint sobre una de les coses que jo parlaré així, i és quan ha dit, perquè és que últimament estic escoltant-ho molt d'una manera sistemàtica, que els aforismes són els tuits d'ara. Estic radicalment en contra d'això. És dir, un aforisme és un assaig destil·lat, un assaig en miniatura, però és un assaig. I per tant està fet amb una intencionalitat clarament assagística i per tant buscant de transmetre un contingut punyent que qualsevol assagista li pot costar fer pàgines i pàgines i que aquell que té el do de la compressió
fa en molt poques paraules o en una sola paraula. El tuit és una altra cosa. El tuit a vegades no passa de ser una pintada, no? I jo faig tuits i he fet pintades en molts llocs, i per tant les tuits i les pintades tenen una funció social que no se pot negar, però ni que siga metodològicament no hauríem de confondre en un aforisme. Com que després me referiré als aforismes fusterians, diríem que m'agradava que d'entrada estigués això clar. M'agrada també que l'any fuster hagi tingut una dimensió política, però també cívica i acadèmica. Jo crec que és realment important perquè Fuster, en això sí que estic d'acord en Ximo, té una dimensió, no sé si dir-li multidisciplinar, però el que sí que és evident és que és una personalitat molt complexa i que ha treballat en el camp del periodisme, ha treballat en el camp, diríem, de la reflexió sobre els temes, diríem, d'actualitat en l'època en què ell va viure, que ha reflexionat sobre temes, diríem, d'encàrrec. No oblidem que alguns dels llibres que va escriure, potser els més coneguts, són llibres d'encàrrec, i que ha tingut també una dimensió acadèmica, no solament en la seva darrera etapa, quan entra en la facultat, sinó que, sense ser professor universitari, en la primera època és evident que una part dels seus estudis, diríem, tenen com a mínim llinden com a mínim en el món de la investigació social. Ja sabeu que, suposo que això en parlarem després, el mateix Salvador Giner crec que va dir que Ferrater i Fuster d'alguna manera representaven els precursors de la sociologia. I si parlem en el camp de la sociologia de la llengua, més encara, perquè segurament Fuster és el pre-sociolingüista, és a dir, molt abans que arribaren els estudis així de persones com Fishman o Weinreich, i per descomptat que Rafa Niñoles o Lluís Saracil prepararen els seus primers assajos, que crec que són de finals de la dècada dels 60, Joan Fuster ja havia començat a reflexionar sobre diferents etapes, diríem, de la història social de la llengua, que en definitiva és el que podíem dir sociolingüística històrica, per dir-li d'alguna manera. Dit això, i després, si de cas, ja tornaríem al col·loqui, dit això, jo avui faré una cosa, diríem, molt fusteriana, que és portar el paper escrit. Jo he vist a Fuster moltes vegades parlar en públic, no l'he vist mai parlar sense el paper davant, excepte en la seva última conferència a Bellreguard, on alguns el vàrem enganyar. I el varen enganyar, dic alguns, jo no soc el màxim culpable, jo era un dels còmplices necessaris per a que anara a inaugurar una exposició sobre Pla, que se va fer a Bellreguard el 23 d'abril del 92. I allí se li va dir que vindria, que en seríem 4 i que hauria de dir 2 paraules. I l'home encara va tindre la prevenció de portar en l'americana una sèrie de fitxes on anava traient i anava disseccionant, diríem, l'obra de Pla. Però això no va obstar perquè al final, com ell se va donar de la jugada, quan ens va veure allí fora els que ell considerava que érem els culpables, no ens va llevar que ens diguera sou una banda de fills de putes. És una cita textual i per tant d'un home com ell convé fer la cita textual. Per tant, passe a llegir, no és molt llarg, espero que no s'adorguen, intentaré parar de tant en tant i després podem fer el col·loqui. Deixeu-me començar amb una evidència. Joan Fuster va ser, juntament amb Josep Pla, un dels millors escriptors de prosa no narrativa de la literatura catalana. No he dit literat,
he dit escritor, d'acord amb aquella vella distinció que agradava d'establir a Jorge Amado, un altre grafòman. Com Pla, Fuster va ser un professional de l'escriptura, autor d'una obra àmplia i diversa, resultat sovint de l'encàrrec editorial o de la necessitat de, obri cometes, col·locar la peça periodística, tanque les cometes, en algun mitjà de comunicació que la remunerara adequadament, cosa que rarament ocorria. Ni ocorria ni ocorre. Una vegada li vaig preguntar, jo era jove, clar, i els joves fem preguntes a vegades molt idiotes, no? I li vaig preguntar a Fuster com escrivia els seus articles, si me podia explicar com els feia. I va agarrar, els que vau conèixer a Fuster sabeu que ell no tenia un estudi en el sentit d'això que tenen els grans. Ell estava allà a l'entrada de casa, tenia una taula que igual servia per a menjar que per a escriure. I posava la seva màquina, aquella xicoteta, allí i diu, mira com faig els articles. I agarra la màquina, diu, li poses paper, li posa paper de calco, li posa el títol, me deixa el rellotge ahir, diu, i quan porta hora i mitja estic perdent diners. Així n'escrivia els articles. És dir, que no ho he vist això publicat en ningú lloc, però és cert, i a més hi havia testimonis. És dir, que vull que quede clar d'entrada que ell tenia una idea clarament intencional de l'escriptura, una idea no solament professional, que volia cobrar, sinó intencional. Ell escrivia per a comunicar alguna cosa. Per això he començat dient, utilitzant la distinció d'Amado, que no era un literat. Ja manteneu la broma. Siga com siga, Fuster va viure vora 70 anys dedicat bàsicament a llegir i a escriure. Pot ser per això, llegida com un flux continu, la seva obra constitueix un gran reportatge intel·lectual del segle passat. Un projecte d'escriptura que inclou, com un solatge transversal, la construcció de la pròpia identitat literària. I morir deu ser deixar d'escriure. Havia anotat en un aforisme aquells intel·ligents assajos destil·lats. Com assegurava Josep Maria Castellet a propòsit de Gabriel Ferrater, de qui enguany també en celebrem el centenari, la biografia d'un escriptor és la seva obra i la resta un pur comentari. Joan Fuster, com Josep Pla, torna a l'evidència, es va inventar a ell mateix i alguna cosa més que tractaré de presentar ací, en aquesta comunicació, d'una forma assagística, que va ser el gènere fusterià per excel·lència. Fins a mitjan dècada dels 50, Fuster compagina l'activitat periodística amb la poesia, però en poc de temps l'estil líric deixa pas a un escriptor irònic i mordaç, en què destaca una tendència a la distensió que desenvoluparà plenament en l'assaig especulatiu, fragmentari, que té, per dir-ho com ho ha dit recentment Marina Garcés en el seu llibre Males companyies, la potència de l'inacabat. És imprescindible citar el llibre de Marina Garcés perquè parlant de Fuster se parla de Males companyies, que són les millors, com sabeu, no? Fuster no va entendre mai l'ofici d'escriure com una finalitat en ella mateixa. Precisament va abandonar la poesia per l'assaig per raons, són paraules d'ell, d'estricta intervenció pública. La literatura va ser per a ell, com també deia Castellet de Ferrater, una manera d'objectivar el món, una manera de proposar, discutir i rebatre arguments a partir de la subjectivitat provocativa. El seu primer assaig, El descrèdit de la realitat, de 1955, tracta de les arts plàstiques i els grans noms de la història de l'art. Un llibre d'idees, tanmateix, tal com li agrada dir a l'artista plàstic Artur Heras. A partir de llavors, la signatura de Fuster apareixerà en la premsa d'ací i també en les revistes de l'exili, com la nostra revista i el Pont Blau,
que impulsen refugiats catalans a Mèxic. Són articles de temàtica variada, que van de la crítica editorial a la provatura assagística o erudita, segons el cas. En algunes d'aquestes peces, com ara València en la integració de Catalunya, publicada en la nostra revista el 1950, Fuster avança els pressupostos de la seva posició davant de la identitat col·lectiva. Estem en 1950. Nosaltres valencians serà del 62 i, per tant, la enrònia de Fuster venia de lluny, era una dècada. A partir del 60 es dedica de ple a l'assaig, la literatura d'idees. Els seus escrits adquireixen gran influència entre les elits culturals valencianes, catalanes i espanyoles. La reflexió sobre el propi país esdevé un tema d'interès creixent. D'ací naix la seva transcendental obra cívico-política. El 62, l'editor Mascaner li encarrega un llibre, el títol del qual ha de ser Nosaltres els valencians i que ha de seguir, com se sap, un poc l'exemple que havia marcat Vicenç Vives en Notícia de Catalunya. No és el cas, al meu entendre. En 2 mesos, Joan Fuster escriu, amb l'ajuda, segons pròpia confessió, de les cases Ducados i Soberano, el llibre que el convertirà, vés a saber si per pròpia voluntat o no, en el referent del catalanisme cívic i d'una part de l'oposició política. Les opinions expressades en aquest llibre contravenen els tòpics del franquisme ambiental, però alhora del tradicionalisme local. En poc de temps el llibre esdevindrà la fe de baptisme de la nostra identitat col·lectiva i inventa la idea de catalanitat moderna vista des de València. El País Valencià i els països catalans esdevenen, de la mà de Fuster, una comunitat imaginada, per dir-ho amb el concepte d'Anderson. Deia Albert Einstein que tot ésser humà està tancat en la presó de les pròpies idees. Una presó de llarga durada, segons Fernand Braudel, si ens referim a les idees col·lectives. Per això, la característica definitòria de la proposta fusteriana és l'intel·lectualisme racionalista en oposició al irracionalisme i el tradicionalisme folclòric. Un projecte modern, en l'accepció de projecte crític que comporta la idea de modernitat. Tots els intel·lectuals valenciano-catalans posteriors que s'han ocupat de la cultura i la societat valencianes, com a temes de reflexió social, partixen de Joan Fuster, per a bé o per a mal, que això no importa ara. Amb ell comencen a pensar el país d'una forma distinta. És, si m'ho permeten vostès, la novetat americana de què parlava Ralph Waldo Emerson per als Estats Units d'Amèrica. Superadora de la cultura heretada, arrelada a les noves condicions socials que configuren el país. Una proposta, com dic, antitradicionalista, però sobretot antiessencialista, més a prop d'Heràclit que de Parmènides, per entendre'ns. A diferència de Pla, Fuster, quan fumava, no buscava adjectius. Ja sabeu que Pla dia, quan li preguntaven «Vostè per què fuma?» I dia «Jo per a buscar adjectius». A diferència de Pla, quan fumava, Fuster no buscava adjectius, sinó adverbis. I vostès i jo ja ens entenem. L'obra de Fuster és, en conseqüència, un punt de no retorn, precisament perquè ens proposa un marc mental i també conceptual, per dir-ho com George Lakoff. El 1962, l'editorial Destino publica El País Valenciano. Després, en l'obra completa, se dirà Viatge al País Valencià, però l'obra original és en castellà i se diu El País Valenciano. Una guia de viatges de Fuster escrita amb la mateixa intenció d'erosionar tòpics i fal·làcies. Una guia d'autor com les dedicades en la mateixa col·lecció per Josep Pla o Carles Soldevila a Catalunya i Barcelona, respectivament,
o Pío Baroja al País Basc. El País Valenciano està escrit en paral·lel a nosaltres els valencians i completa aquell marc de referència lacofià que assenyalava Adés. Una caixa d'eines, i vostès ja m'entenen també, que completa aquell discurs historicista sobre la identitat col·lectiva, una proposta d'interpretació crítica basada en la relectura del passat, aquell país estrany de què hem sentit parlar però que no visitarem mai. Una proposta, en primer lloc, de descolonització de les consciències, per dir-ho com Yves Eudes. Vist des d'ara, un pensament dissident, no institucionalitzat, més cívic que acadèmic. Ara bé, els espais culturals i les identitats socials, que per descomptat no sempre coincideixen, solen ser definits, segons ens va ensenyar Mary Douglas, per la mirada de l'altre. L'Àfrica actual, per exemple, va ser dissenyada el 1884 en alguna capital europea, al voltant d'una taula de treball o pot ser de menjador, sense tenir en compte els espais socioculturals que albergava. És per això que encara avui, quan parlem de les societats africanes, distingim l'Àfrica anglòfona, la francòfona i la lusòfona, entre altres. Els espais inventats en aquelles taules de Berlín, París i Londres comporten noves tradicions que segmenten encara més les identitats autòctones. Com explica Ngugi van Thiong'o, un dels problemes socioculturals d'Àfrica és l'emergència d'una elit colonitzada que va desenvolupar un profund sentiment d'inferioritat davant del seu art, la seva literatura i la seva manera de viure. Formats en les escoles colonials, aspiraven al tipus de vida d'aquells que els havien colonitzat. Escriure en la llengua colonial era celebrat, en conseqüència, com el major èxit que podia tindre un natiu. Pot ser per això la resistència anticolonial es vehicula també en la llengua del colonitzador i imposa una visió eurocèntrica de les cultures africanes. Molts dels escriptors, cantants o artistes africans són coneguts al món precisament perquè usen la llengua del colonitzador. És el mercat, amics, el mercat lingüístic, que és una classe de mercat, per descomptat. El treball clàssic de Louis-Jean Calvet, Lingüística i colonialisme, és així de referència obligada. Explica Ulrich Beck, per la seva banda, que alguns africans residents en les ciutats de Gran Bretanya associaven l'Àfrica amb la no identitat, amb la superstició, l'analfabetisme i l'absència d'esperança. Per això, en la distància geogràfica, concloïa el sociòleg desaparegut, han elaborat una concepció alternativa de l'africanitat. Són, si em permeten la broma, exafricans a la recerca d'una nova africanitat que cal inventar i, sobretot, imaginar. Precisament per això, una part d'aquests sectors tornen a la tradició precolonial i miren de connectar el món indígena amb la universalitat cultural sense interposicions interessades. La invenció de la identitat és sempre un procés inacabat, com les millors converses amb els amics. Un procés que no té res a veure amb la suposada immutabilitat de l'ésser. Al capdavall, com assegura Manuel Castells, la identitat comuna no es construeix amb propaganda, mitologia o ideologia, sinó a partir de processos materials de convivència. La geografia i la història són els paràmetres que determinen, en primer lloc, aquesta convivència. El revolucionari rus Alexander Herzen sostenia que els eslaus no tenien història, sinó només geografia. La situació dels jueus, i afegia Isaïa Berlin, és just la contrària. Han tingut massa història i molt poca geografia. I la fundació de l'Estat d'Israel, continua en la cita de Berlin, ha de ser considerada com una rectificació històrica. En efecte,
El territori és una peça clau de la identitat col·lectiva i també de les possibilitats de futur, tal com insisteixen Jared Diamond o Robert Kaplan, valedors del factor geogràfic per a explicar el triomf o el fracàs de les nacions, per dir-ho com Acemoglu i Robinson. Per això, els apàtrides sentimentals també solen ser urbanicides i depredadors del territori, malgrat els seus cants romàntics al paisatge. Per això els anomenats llocs de memòria són temples laics de totes les societats. Pot ser també perquè, tal com ha assenyalat Lewis Mumford, el cementeri és l'origen de la ciutat i no al revés. Siga com vulga, segons escriu David Harvey, tota la geografia és geografia històrica i tota la història és història geogràfica. Siga com vulga, el llibre esmentat de Fuster, parlem ara del País Valenciano, clar, cartografiava la nostra geografia, no solament física, i ho va fer sobre un solatge històric que el nostre il·lustrat considerava la mare de totes les legitimitats. Diríem que Joan Fuster va posar el dit sobre el mapa, com assegura el llibre de Daniel Pérez Grau, i ho va fer mirant arrere sense nostàlgia patològica, buscant un contrapunt il·lustrat a l'exotització del territori que proposen les visions romàntiques del paisatge, amb perdó per el pleonasme, perquè paisatge i romàntic crec que és un pleonasme. Ben mirat, la mateixa noció de paisatge no és mai geogràfica, sinó sociocultural. Joan Fuster, al meu entendre, va inventar un projecte cultural que aporta o que intentava aportar als valencians i als catalans en general un sentit de lloc que adquireix ara més importància a causa de la globalització. Un sense of place, no solament of space. El sentit de ser d'un lloc concret, d'estar a casa, amb tot el que això comporta, incloses les misèries i les perversions dels nostres grups de pertinença, que ausais. Una reivindicació territorial que desperta pors irracionals en una Espanya i una Europa esguitades d'identitats extraoficials. Pot ser per això mateix l'espai polític, l'espai territorial polític, adquireix sovint la seva màxima representació pública i la reivindicació de la seva territorialitat un valor de memòria i de projecte social més o menys utòpic. Com ha escrit aquests dies darrers l'antropòleg Manuel Delgado, a propòsit del 1 d'octubre a Catalunya, Catalunya no és una cultura, és moltes cultures, però una sola societat. I són les societats les que tenen dret a decidir el seu futur, no les cultures. Són les paraules de Manuel Delgado. En la proposta fusteriana, el País Valencià i els països catalans són, si més no, el nostre espai de representació social, segons el concepte de Lefebvre. L'espai que determina la forma en què vivim en aquest territori i la manera al mateix temps en què aquest territori ens obliga a viure i a repensar-lo. El factor geogràfic del qual parlava té, per tant, una relació dialèctica amb altres factors igualment determinants per a la consolidació d'un projecte de societat. Un conjunt de vectors difícils d'aïllar, un univers format per tradicions, estils de vida, incloses les maneres pautades de pensar que el condicionen, però també de la seva xarxa de relacions jeràrquiques de poder, de la seva estructura econòmica enmig de l'entorn global i, per descomptat, del món de la virtualitat digital sobrevinguda. No és ara el moment d'estirar aquest cap de corda, que me sembla de màxim interès. Finalment, la grandesa d'un intel·lectual radica també en allò que suggereix, en allò que és capaç de mobilitzar.
Des d'aquest punt de vista, Fuster ha estat el nostre intel·lectual més influent. Darrere del seu escepticisme preventiu hi ha una obstinada creença en les possibilitats alliberadores de l'acció humana, amb el treball intel·lectual al capdavant. Les seues lúcides anotacions i la correlativa decisió de futur en les circumstàncies en què va viure el van convertir amb freqüència malaltissa en el boc emissari de diverses frustracions. Per això, en els anys de la seva irrupció pública, algú li va aplicar aquella sentència que Mussolini va llançar sobre Antonio Gramsci. És un cervell que cal paralitzar. I ho van intentar amb la censura, la persecució, la insídia i en 2 ocasions amb bombes. Tots som jueus respecte d'algú altre, li agradava de repetir a Fuster en paraules de Jean-Paul Sartre. Em permetran ara una petita divagació cultural. Com sabem, moltes ciutats i països han estat definits per novel·listes, poetes o cineastes. Nova York és la foguera de les vanitats de Tom Wolfe, és una història del Bronx de Robert De Niro, és la història descrita o imaginada per Henry Roth, de Lillo, Paul Auster, els padrins de Ford Coppola o bona part del cine de Woody Allen. París és Honoré de Balzac, Victor Hugo o les aventures del comissari Maigret, sempre partidari del pot-au-feu, el barret i la gabardina. Valències com Barcelones, per dir-ho com li agradava a Manuel Vázquez Montalbán, n'hi ha també moltes i diverses segons qui les mira o les canta i amb quina intencionalitat. El País Valencià i els Països Catalans són, tanmateix, una obra assagística, no narrativa ni poètica, que mira de trobar en la divagació inconclusa però il·lustrada el seu gènere. No oblidem que l'assaig és en origen un dels vells gèneres didàctics. Potser per això Joan Fuster ha estat també la bèstia blava d'un tradicionalisme rupestre que ens volia dins de la gàbia oscurantista, sempre oposats al progrés de les idees. Al capdavall, la característica principal dels moviments reaccionaris és el meliquisme, sovint envernissat de narcisisme autoctonista. Una mena, si me permeten el concepte, de ludisme mental. Per contra, la fortalesa de la Itàlia renaixentista o de la Barcelona modernista, per posar 2 llocs de referència pròxima, resideixen en l'obertura cultural i el cosmopolitisme que enforteixen la creativitat i l'experimentació. Unes característiques que retenen el coneixement, s'enriqueixen amb les aportacions al·lòctones i converteixen les ciutats i els països en allò que Richard Florida anomena els entorns creatius. Ho va fer Florència al seu dia, ho són ara Boston, Portland o l'abadia de San Francisco. D'altra banda, la rigidesa entre àrees de coneixement, matèries, assignatures, gèneres literaris, etc., és un símptoma també de falta d'innovació. Si repassem l'obra periodística i assagística de Fuster, trobarem que els seus temes d'interès preferent són l'art, la literatura, la música, la ciència i la tecnologia, sovint els estils de vida, les mentalitats i les ideologies, tots ells temes lligats també a una certa idea de modernitat. També les seues connexions amb l'exterior i el seu interès per les avantguardes culturals. Amb Itàlia i França, en primer lloc, perquè el francès i l'italià són els idiomes que Joan Fuster practica com a lector i com a traductor, amb els quals busca, per cert, establir vincles sense la interposició del castellà. Finalment, com a bon deixeble de Montaigne, Fuster sempre es va mostrar disposat a abandonar el propi discurs, a abandonar-se per les travesses i a deixar-nos-hi referències que són invitacions a la reinvenció. Aquesta era, al meu entendre, la seva major virtut. Per això els deia, la seva és una proposta d'invenció de la identitat col·lectiva oberta, on hi té lloc, si en llegim la resta dels assajos
no necessàriament cívico-polítics, sinó el detall més humanista, és una reivindicació també, o inclou també una reivindicació de la identitat individual, hedonista i laica, allunyada de tota pretensió d'absolut. Una reivindicació que, vista sense el filtre de les conveniències habituals, combina, per dir-ho com Isaiah Berlin, la recerca de les més altes cotes de la llibertat individual amb la igualtat col·lectiva. Com és lògic, l'obra de Fuster és una síntesi de les perplexitats del moment en què va ser escrita, però també l'original paradigma sense el qual no s'expliquen les posteriors aportacions de la ciència social moderna. Pot ser per això, amb perdó, entenc que la nostra àrea de coneixement com a investigadors socials ha d'incorporar l'assatgisme com un ingredient fecund. Ho van fer Charles Roy Mills, ho va fer Josep Vicent Marquès, ho va fer Salvador Giner i ho fan encara, i que siga per molts anys, Richard Sennett o Manuel Delgado, per citar-ne només alguns. La construcció de la identitat, assenyala Paul Gilroy, és un procés caòtic, un procés multifactorial en el qual som actors i receptors, ja que, com hem dit, la mirada de l'altre ens imposa sovint estigmes amb els quals ens identificaran. Com va assenyalar Erving Goffman, l'estigma és l'arma llancívola de tots els temps. L'estigmatització d'heretges de tota condició, jueus, moriscos, il·lustrats, rojos o catalanistes, és una pràctica coneguda. No oblidem que molts jueus van saber de la seva pròpia condició identitària en ser detinguts i conduïts als camps d'extermini. El mal absolut sol començar amb una mala paraula que no és mai banal. Els llibres de Primo Levi, Jan Ameri o Jorge Semprún, entre altres, documenten tot això. Un anatema que té també la seva expressió territorial. Els calls de Girona o de Sagunt, o els guetos, com l'original venecià, són l'expressió urbanística d'un apartheid preventiu. La topografia alimentava la incomunicació i elevava a categoria d'incontestable la suposada maldat del jueu. Però les moreries de les ciutats medievals, amb mudèixers i moriscos batejats a la força, també ens alerten sobre altres tipus de barris segregats. En última instància, solia insistir Joan Fuster, som allò que els altres ens deixen i sovint el que els altres volem que siguem. En fi, acabe. Sota la boina de Pla i la seva ironia de tall rural, s'amagava, com vostès saben, un bon vivant que agradava perdre's pels cafès de l'Europa més civilitzada. Joan Fuster, per la seva part, va ser un intel·lectual afrancesat que residia físicament a Sueca, però que mai no va creure, com assegurava Leonardo Sciascia de Sicília, que Sueca fora el món. Precisament per això va inventar, com dèiem, una identitat col·lectiva oberta als canvis socials, que sap on són les seues arrels més o menys metafòriques, però també que aquestes arrels creixen gràcies a l'aire dels temps moderns, per descomptat. En un documental dedicat per Televisió Espanyola a Joan Fuster, dins de la sèrie Esta es mi tierra, de l'any 1983, Fuster deia: «Esta es mi tierra, pero si alguna vez me pierdo, no me busquen aquí, que estaré en Florencia». I qui diu Florència, vistos els resultats de la collita de melons italians, ara podia ser Bergen, on, segons diuen, encara fa bon oratge, és a dir, que hi plou cada dia. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Toni. A veure, són les 11:10, tenim molt bé perquè tenim un quart d'hora llarg per
per a fer el que diu el títol, diu jornades de debat, aleshores s'agraeix molt que ho has pensat de forma que puguem tindre aquesta estona, perquè després puguem parlar. Aleshores, és el moment de passar la paraula a la gent que esteu ahí i de més, si teniu alguna pregunta, algun comentari. A veure... Pensava que estaves ja, que anaven a preguntar. Són les que reparteixen el micro, no? Tanqueu-lo, per favor, que està retronant ara. Tanca'l, està en marxa, no? Gràcies. Vale. A veure... Vinga, hi ha una paraula per ahí al davant, per favor. Sí? Agrair-te la reflexió, crec que ha sigut molt interessant. Jo només volia preguntar una qüestió molt tècnica, ja que ets filòleg des de fa molts anys i has escrit sobre sociologia. En català, com diríem a Twitter? Piulit? No tinc ni idea. És dir, perquè jo veig que... Me quité de eso. Ja, doncs és una llàstima. A l'acadèmia no tenen res a fer, pregunta-lo seu. A la loca acadèmia, què dius tu? Bé, m'ha resultat molt interessant la qüestió de la descolonització. Crec que has tocat el moll de l'os. És dir, jo crec que els qui coneguem una mica de, encara que no som filòlegs, coneguem una mica de filologia o d'història o de sociologia, quan es va crear, es va fundar el Ratpenat, n'hi havia gent dins de Ratpenat que estava d'acord que de tant en tant es feren poesies en prosa valenciana, però estaven radicalment en contra de parlar en català en la família o d'escriure fora de poesies, escriure en català. Això no només va passar durant, diríem, la Renaixença, sinó que, com tu sabràs perfectament, Joan Fuster va tindre 2 o 3 baralles en Casp. 2 o 3 baralles no, una, quan li va reclamar l'Ametlla que si podia publicar una poesia, el va autoritzar i el Casp i companyia es van enfurismar i li van fer que diguera que no. I ell no volia, però al final, en fi. I després també van tindre discussions en el tema de l'exili, que has esmentat, dels articles que ell enviava a la nostra pàtria i a Pont Blau, i també van tindre alguna batussa i van deixar quasi de relacionar-se. I el Liceu Climent, acaba en seguida, es va fer amic, va anar per sa casa de Casp, però quan va sentir que els fills de Casp, quan entraven venint de l'escola o del col·legi, parlaven en castellà, van dir, este home és un farsant i un fariseu, un hipòcrita que no està disposat a llegar la llengua als seus fills. Per tant, deixem-lo córrer. I el Casp va pensar o va suposar en una projecció que era Fuster qui havia prohibit als altres relacionar-se, quan Fuster no va intervenir per a res. El que vull dir és que la colonització espanyolista estatal de tots els mitjans de comunicació, sobretot al País Valencià, però també a la resta de països catalans, és fortíssima i ho tenim difícil en la construcció d'aquesta comunitat imaginària. Com ho veus possible? Tu que vas escriure aquest llibre de l'utopia possible. L'utopia necessària. Home, no, però en forma de síntesi. Vas trencar la bola de cristal, fa ja molt de temps que la vas trencar, i damunt sempre que faig porres en Manolo Jardí, en la meva dona, en els meus amics, sempre perc. No acerte mai, sempre. El Barça baixarà segon, segur. El Pedrà, l'esquerra, Pedrà, l'Ajuntament de València, segur que acerten. Jo, com soc un optimista patològic, sempre dic que guanyarem 7-0, que arrasarà l'esquerra, que n'hi haurà un botànic multicolor i millor que este. No, de veres, no sé com... No sabria dir-te
com aniran les coses, no tinc ni idea. Alguna pregunta més o comentari? Sí, el micro perquè si s'està gravant... Sí, com? No, s'està gravant, sí. Bueno, si no vols que se grave, pregunta sense micro i no se grava. Faré un esforç de ser correcte. Quina valoració, sincerament, no digues mentires, quina valoració faries de la planificació institucional de l'any fuster? No n'hi ha. És dir, ha hagut una sèrie de comissions i tal, que no sé si cobraran dietes o què, una sèrie de comissions que s'encarreguen de fer els actes i després ha hagut, gràcies a Déu, i jo crec que és el més important de l'any fuster, és que moltíssima gent, com esta facultat o l'Obra Cultural Balear o Òmnium Cultural, jo he estat en actes d'Òmnium Cultural, de l'Obra Cultural Balear, en actes... Jo és el primer acte que estic en el País Valencià. És a dir, hauré participat en... És la primera vegada i és evident que és perquè és un acte no institucional. Cosa que agraïsc a la facultat, també és la meua. Els actes del País Valencià van al voltant de l'Acadèmia, que és una institució una miqueta zombi, si utilitzem el concepte aquell d'Ulrich Beck, i que fan coses zombis. I per tant és normal que els que estem vius no se mos conviden. Un detall, abans que continuem preguntant, estic per tota l'estona pensant en l'estudiantat que està per ahí darrere. No sé, se m'acut que potser podries explicar això que acabes de dir, per exemple, igual que abans quan feu algun apunt, penseu, estava pensant, suposo que tothom sap el que és el ratpenat, però és possible que hi hagi gent que no ho sap. Llavors penseu un poquet en el... No dic que estigui mal fet el... No sé si tothom, ara no faré la cosa, cal ser la mal que no sàpiga, però pensem... Llavors, podries explicar un poquet això que acabes de dir de l'Acadèmia Zombi, que penso que és una idea interessant i ens pot interessar. Bueno, un zombi sí que sabeu què és, no? Però bueno, si no, llegiu a Ulrich Beck, que és... Walking Dead. Walking Dead, la sèrie. Això ho explica molt bé, i parla de l'escola, i parla de moltes institucions, i diu que són institucions zombis, institucions que tingueren vida en un altre moment de la història, però que en aquest moment continuen, però no complixen, diríem, la funció per a les quals van ser creades, no? És això. I en concret, en el cas de l'ensenyament, ara no recorde si és l'ensenyament bàsic o és tot l'ensenyament, però si no recorde mal, Beck ve a dir que l'ensenyament o l'escola, la institució escolar, és com una estació per on ja no passa el tren, si no recorde mal. I per tant, la vida, diríem, i el tren podia ser la metàfora de la vida, ja no passa per allí. Això no vol dir que l'edifici de l'estació no pugui servir per a altres usos, però no serveix per a el que se va fundat. L'escola, lògicament, tindreu profes de sociologia i d'educació que sabran molt més que jo d'això, però l'escola ja no és l'escut de la república, que dia Azaña, ja no és... En fi, ja no és totes aquestes coses, és en un altre context sociocultural, tecnològic, etc. I per tant l'escola o se repensa o aquesta institució no compleix les funcions que nosaltres li encarreguem i que cada vegada li n'encarreguen més. Ara sembla que els xiquets han d'aprendre a posar-se el condó a l'escola, han d'aprendre a llevar, han d'aprendre a conduir, han d'aprendre la Constitució, han d'aprendre, pobres mestres, sort que jo ja estic jubilat, perquè tornar a l'escola, jo vaig ser mestre uns quants anys i tornar seria realment dur. Per tant, per tornar al tema de l'acadèmia, sí, les acadèmies són uns organismes que s'han creat a imatge i semblança, diríem, de França, que és la primera que crea la Gran Acadèmia, i per a, diríem, és un organisme de control lingüístico-literari i, per tant, ells posen allí els grans noms de la literatura francesa
i se reuneixen allà, prenen unes decisions, diríem, per a mantenir el que podríem dir el prestigi de la francofonia. Vist això, els espanyols diuen, pues nosotros también, i els espanyols, com sempre, copien de França, han copiat fins i tot com s'havien de fer les carreteres, el punt zero en París, el punt zero en Madrid, i en Radial, etc. Ho copien tot. I el Rei Sol també el copien. I en el tema de l'acadèmia, els espanyols copien l'acadèmia i fan l'acadèmia de la llengua espanyola que brilla i dà esplendor i no sé què. I els catalans que no saben sempre... Badia Margarit dia que el català era com... estava a mitges entre la gal·loromània i la iberoromània, no? Era un plantejament molt lingüístic, però potser és que serveix. Però els catalans... doncs nosaltres també volem una acadèmia. I aleshores, en l'època de la institucionalització, diríem, política de Catalunya, que és l'època de Prat de la Riba, doncs fan una acadèmia. I quina és la faena de l'acadèmia? Doncs crear els usos de la llengua, tal, com s'ha de parlar, tal. Bueno, passats els anys, els valencians, com els catalans tenen una acadèmia, doncs otra, i ara en tenim dos, som el país més xulo del món, dos acadèmies, en això, com se diu, en militància doble d'alguns, no? I per què serveix això? Home, doncs serveix, suposa, per a coses simbòliques, per a tal, però això no té ninguna funcionalitat social, això no té absolutament cap incidència en els usos públics de l'idioma, ni tan sols té autoritat per a que, diríem, els mitjans de comunicació, que són els que finalment marquen els usos públics, diguen el que ells volen, no? Per tant, jo crec que el millor que se pot dir, però bueno, jo no he vingut a parlar de l'acadèmia, tampoc és que vulgui ser acadèmic, que no ho seré, però en fi, jo crec que el millor que se pot dir de l'acadèmia és que és un organisme innecessari, i ja està. Bueno, entre altres coses, perquè potser per contrapunt, perquè l'anglès no té acadèmia, i és una llengua, diríem, normal, que ningú crea problemes, i no té acadèmia. És a dir, què és el correcte més o menys en l'anglès? El que diu la BBC, la CNN i tal. En compte de fer acadèmies i pagar dietes, quasi millor li pugem el pressupost a punt, però no li pugem. Tenen un pressupost que pareix teletorrent. Així no es va. Perdonen vostès la sinceritat. Culpa del moderador que t'ha tirat ahí. No patisques. Rafa, per favor. Bé, gràcies, Toni, per el fantàstic assaig que has fet aquí parlant de Fuster i la identitat. Jo sempre m'ha pegat voltes al cap, perquè no acabo de trobar-li i potser tu m'ajudes. Com bé has dit, la proposta identitària de l'invent de Fuster, de la nostra identitat col·lectiva, és un assaig, i com sabem els científics socials, les identitats sempre són fluides, no se tanquen mai, aquestes obsessions que jo sentia Aznar, era un modelo cerrado de Estado espanyol, no sé què, però és que això és impossible, no vas a aconseguir-ho. I per tant, diguem que està en la seva proposta, jo crec que s'ajusta bé al que són els funcionaments socials i com funciona la realitat social. Per altre costat, hi ha el seu plantejament il·lustrat, crític, científic, positivista, si vols, o almenys racionalista, de la construcció del coneixement i, per altre costat, l'ús de la llengua i de la història com a elements de la construcció d'aquesta identitat, que jo trobo, potser equivocadament, que no m'acaben d'encaixar, és a dir, com a través d'una llengua o de la història, com a elements essencialistes que tu has dit. No era essencialista, jo puc estar d'acord. Però aleshores com encaixa el tema historicista i lingüístic en el seu procés? Ell escriu en 1960. Jo he dit de broma això de la Casa Soberano i tal,
ell me va dir que els únics apunts que tenia, diríem, d'economia li havia passat Paco Burguera, i tampoc serien una cosa marxista si li va passar Paco Burguera, és a dir, uns apunts i va utilitzar allò l'home i poc més, no? I l'altre era pura creativitat assagística, de lectures i tal. No li podem donar a això un valor, diríem, de bíblia, no sé, fundacional. Home, sí, en el sentit simbòlic, no? Però això s'ha de criticar, s'ha d'obrir i s'ha de veure, i ell seria el primer a estar interessat, no? Ell va dir moltes vegades: he buscat qui me rebatira i només he trobat qui m'insultara, no? Que són coses diferents. Tu estàs intentant rebatre'l, buscar. Jo també. És a dir, el que és evident és que Fuster trenca una tradició que no és la de la generació del 98, que ell havia llegit molt, no? Jo me recordo d'haver-ho parlat això en Manuel Ardit, i diu: encara n'hi ha massa Unamuno en Fuster, encara n'hi ha massa Ortega en Fuster. És a dir, és normal, tu eres fill dels teus escrits, són fills del moment en què escrius, i per això, si són assajos, són provisionals, són, com ara els anglesos diuen, work in progress, no? Són faenes inacabades, no? I per tant, sí que hem de, nosaltres o qui vinga, hauria de repensar en un model, un suposat model social valencià que pugui tindre alguna viabilitat de futur més enllà del que tenim ara. Quin paper juga la llengua? Segurament no juga el mateix que jugava. Quin moment juga la història? A mi personalment m'és igual. Quin moment juga la geografia? Desgraciadament, possiblement, la geografia juga un paper perquè si no ens hi trauen les banderes i ho trauen tot. Quan el mateix concepte de sobirania ha desaparegut perquè les fronteres han desaparegut. I per tant, jo anava a dir a Londres a veure la meva filla en el carnet d'identitat, però és mentira. Fa 2 anys anava a veure-la sense carnet d'identitat, però ara me toca treure'm un passaport. És a dir, que tot no és tan fàcil. És a dir, aquest paper de la territorialitat de les fronteres, de la geografia, no solament física, juga un paper, vulguem o no vulguem, un paper polític. Quin és el nou, diríem, la nova utopia necessària, per dir-ho com ho dia jo? Algú s'hauria de posar. Puc tindre alguna idea i puc llançar-la i cagar-la, diríem. El que més m'interessa és dir que la proposta fusteriana no ha fracassat, però no ha fracassat, és germinal per al pensament progressista, per al pensament social valencià, i està inacabada. I per tant, no és culpa, com alguns ex-fusterians volen llançar-li sobre el mateix Fuster, sinó que és culpa de nosaltres, els valencians. M'entens? No de l'autor, de nosaltres, els valencians. Nosaltres som marquès intentar portar aquest discurs a un altre lloc, des d'uns altres pressupòsits. Molta gent, pot ser massa, n'han fet de llibres d'introspecció col·lectiva, pot ser massa, no? Però possiblement s'han de fer des d'altres bases. Jo recordo quan Rafa Niñoles va fer l'últim llibre, El País Valencià i l'Eix Mediterrani, i el vàrem publicar a la Universitat d'Alacant, vàrem publicar el conflicte lingüístic valencià i tal, i anàrem va ser de les últimes coses que vàrem fer, anar a presentar això, perquè després crec que ja va caure prou malalt, i ell dia sempre que ell havia estudiat, diríem, això que ell dia l'Eix Mediterrani, jo li diria, primer eren països catalans, ara és l'Eix Mediterrani, i pront serà només un tren, ara és un tren a soles, és el corredor i un tren, ja està. Dic, jo ho he estudiat mirant les bases socials, econòmiques entre Catalunya i tal, els models, diríem, productius, els models de societat civil, tot això és el que jo he fet, i és una mirada completament diferent a la de Joan Fuster. I diria, completament correcte, Rafa. I ara què? I ell baixava la veu i deia, i ara Fuster
té més raó que quan va escriure el 62. Per què? Perquè la idea de Fuster era una idea brillant però assagística, i un assaig, és com el que hem dit, és una proposta més o menys elaborada, una proposta més o menys informada, convé que l'assagista no siga un àgraf, sinó que hagi llegit, diríem, la bibliografia bàsica, i que quan escrigui faci una proposta que allò siga raonable. Jo crec que ho era, la de Fuster, i per descomptat els estudis de Rafa Niñoles ho eren. I n'hi havia un fons compartit segur, que era el plantejament antimetafísic o antiessencialista. Això d'entrada ja és molt, compartir en algú que no se mire les coses com immutables, com essència, en fi, com això com Parmènides, de que l'ésser és immutable. Ja hem avançat, però què hem de fer? Rafa va incorporar a l'anàlisi coses en què Fuster ni tan sols havia pensat. Lògicament, els treballs que fa sobre la ciutat de València són magnífics. Com relaciona, per exemple, el canvi lingüístic en la destrucció dels barris de València, això no ho havia fet ningú. No ho havia fet ningú. O com la importància del canvi de model de societat, diríem, multifactorial, a l'esproul, a la societat expansiva cap a l'horta i tot això trenca vincles, no solament econòmics, no solament territorials, trenca vincles culturals i trenca vincles lingüístics, etc. I Rafa va introduir tota una altra mirada, una altra manera, amb tècniques d'investigació, diríem, més acadèmiques que les de Fuster, però m'alegra pensar que entre l'assagista que ho proposa en els 60 i l'investigador social que publica això ja en els 90, m'alegra pensar que n'hi ha un terreny comú que podem trepitjar. I és això un poc el que jo venia a proposar, i no sé si ho parlareu ara a la taula redona vostra, de que possiblement l'assagisme, no sé, llibres com els de Richard Sennett, són assajos. Ahir mateixa consultava jo Idees cabales de Salvador Giner, un llibre que són uns assajos, és magnífic, i són assajos. I Salvador Giner és possiblement un dels... Bueno, a mi personalment m'ha influït molt perquè el vaig llegir Pronter, no? Però i fa assaig. Això, home, assaig, diríem, amb la informació acumulada d'un sociòleg jubilat que ja estava quan va fer aquest llibre, no? Però jo crec que aquest camp comú, aquesta àrea de coneixement comuna entre l'assagisme més o menys humanista i la investigació social més o menys acadèmica, crec que encara és un bon camp comú que se podria fecundar mútuament. I aquesta seria una de les propostes que m'agradaria que quedara clara, per la meva part. Molt bé, moltes gràcies. Alguna pregunta més? Ahí darrere ja. Mira, n'hi ha dos. Anem a fer una cosa perquè per qüestió d'economia del temps, si no te sembla malament, Toni, arrepleguem les preguntes, les dos, i aleshores les contestes les dos. Podem fer això? Sí? Doncs per allà tenim una, per favor. Com vulguis, això sí que n'hi ha problema. Moltes gràcies per l'exposició, perquè ha estat fabulosa. Ara dius que no estàs a Twitter i llavors no estàs molt al lucero de com van les coses a Twitter, és a dir, has parlat d'un quinto meu, que és el Manuel Delgado, i estos dies a Twitter ha muntat un sideral que li s'ha tirat tot el món damunt. I a rengló d'això, és a dir, jo l'he seguit tota la vida i no vaig deixar-lo de seguir perquè resulta que ara mateix estava llegint que ell està a favor de la independència per no escoltar més els independentistes, jo també. És a dir, però molts de les crítiques raonades, perquè clar, les irracionals, les indigenistes o quasi les de ciucs catalanes, n'hi ha que bandejar-les, però moltes de les crítiques raonades que això han aparegut d'ací del País Valencià, és a dir, alguna gent, crec que sociòlegs o sociolingüistes i això. És a dir, jo, per exemple, jo faig twitters i normalment es acaba que som 14 milions, i clar, 14 milions
parlant valencià des de llavors no ho som. Pujol dia que som 6 milions. Jo entenc que, per exemple, el Delgado el que vol dir que si no posa una contraproposta o si no ho explica un poquet més, és a dir, que el castellà sí que el tenim així com a llengua, és a dir, a més, com a llengua imperant, però, clar, si no matises això, que tu, la teua llengua és el castellano parlant, és a dir, la llengua de tos pares o de ta mare, la materna és el castellano parlant, i que tu parles el que el dona la gana, que faltaria que parlares el que el dona la gana, si no fas algun contrapunt explicant l'estat del valencià, pot donar peu a estos atacs, crítiques si voleu, però atacs. Jo la meva pregunta és en quina posició estaria avui en dia el fuster intel·lectual, és a dir, estaria a favor de dir no, o en valencià o a mi no me busques, que no, estic portant a un terreny molt a la punta, no? És a dir, però que si a ell li sentia per ahir, li han criticat que no defensa suficientment el català, a Manuel Delgado. És completament fora de lloc pensar, és dir què pensaria un home que va morir en 1992. Vull dir, han passat moltes coses i jo no m'atreviria de ninguna manera a dir què pensaria ell. No sé ni el que pensa jo, no, perquè va dies. De manera que a Manuel Delgado no el conec suficientment, el conec de llegir-lo, no el conec. I Fuster no m'atreviria. Sí que m'atreviria a dir què pensava Fuster quan vivia i quan escrivia, però ara no, han passat moltes coses. Passa molt de temps, sobretot, i canviat. Jo suposo que la diferència entre no se sent això que estaria allà aleshores. indigenista, Comentari breu i... entre pensar una comunitat completament indígena, és a dir, o pensar una comunitat com jo crec que tots, n'hi ha moltíssima gent que entenem que la comunitat és completament oberta, és a dir, i com estàs dient tu, canviant. És a dir, la meva pregunta era com pensaria ell en el 92, perquè està clar que en 2022 és impossible. Jo penso que ja l'he contestat ja, no? Gràcies. L'última pregunta ja, perquè n'hi hauria més, però recordeu que això dura uns quants divendres, aleshores anem a tancar en aquesta pregunta i la resposta corresponent i farem un xicotet descans abans de la taula de les 12. Sí, Vale. Bé, gràcies, Toni, per la lectura. Jo m'agradaria anar un peliu més enllà i deixar-nos de les preguntes, anar més enllà a nosaltres, als alumnes, als joves que estem ací, i com podríem plantejar nosaltres a Joan Fuster com a referent de la nostra identitat com a poble. Clar, s'ha parlat de la identitat com a societat, com una identitat cultural, però com nosaltres podem agafar això com a una bona referència en l'actualitat, ja no en el passat i en tot el que hem parlat. Vull dir, com ho podem afrontar en aquests moments? Anem a basar la nostra identitat en un govern del Botànic o anem a basar-la més enllà en la lectura de... Les qüestions botàniques tenen una manera de funcionar en la que no tenim competències. No sé vosaltres, jo no tinc competències. Fuster, l'única cosa que pots fer és llegir-lo. No cal que llisques tampoc als propagandistes com jo. N'hi ha que llegir-lo a Fuster i traure el que tu cregues, si això te lliga o no te lliga a la teua edat, al teu projecte, diríem, si tens un projecte de vida moderna, no sé què. A mi me toca, anava a dir els sous, però no ho diré, que últimament alguns grans fusterians, per exemple, se dediquen a fer conferències dient que Fuster era un home que el que li agradava era estar en pijama,
en casa i que no li agradava viatjar, fumant i bevent. A banda de que és mentida, és diríem, un retrat interessat de dibuixar a l'abuelito de Heidi. Fuster era un home amb un interès absolut per tot el que passava en l'exterior. És a dir, no solament, però no en Austràlia, el que passava en Espanya, passava en Itàlia, el que passava tal, que va viatjar tant com va poder. L'altre dia me contava en un documental que hem fet ara, que espero que el vegeu, que el posaran les 3 teles, i ja està acabat, un documental que es dirà L'empremta de Joan Fuster, contava Raimon, que no sé si al final això ho han... perquè jo l'he vist, diríem, abans de muntar-se, definitivament. Contava Raimon, diu, és que diuen que no havia anat a Itàlia, i se va enfadar i tot, Raimon. Diu, no solament va anar a Itàlia, sinó que va vindre a mi, davant del Duomo se trenca un peu i me toca dur-lo al Cordero. Diu, així que no digueu que no anar a Itàlia, no? I va viatjar tant que va poder, va anar a Berlín, crec que a veure Renau, no? Va anar a Itàlia tot el que va poder, va viatjar per França, va anar als Estats Units. Jo vaig discutir amb ell perquè no li agradava Nova York i a mi m'encanta. I a ell li agradava Montreal. Però per què t'agrada Montreal? Montreal és un Nova York de segona divisió perquè n'hi ha jazz. Ui, doncs no n'hi ha en Nova York. Bé, això era per discutir, no? És un home que va estar, diríem, permanentment connectat amb l'exterior i que va intentar llegir en francès, en italià, i en les últimes vegades, recordo que crec que va ser l'última vegada que vaig anar allà, tenia una edició bilingüe català-anglès de Ferrater i estava intentant llegir-la. És a dir, quan ell no havia après, diríem, i això sí que m'agradaria desfer la idea de l'intel·lectual local, que de vegades també sembla que siga l'intel·lectual... Jo a vegades fa fotre un poquet, perquè allí, quan fèrem el documental, ens fiquen allí en fila i te pregunten què és Fuster. I clar, si t'ho pregunten davant de molts, cada un a veure qui és més original, no? Uno, no vaig a dir noms, però si ho vegeu el documental ja ho veureu. Uno diu, Fuster és un aforisme. Veus? Dic, un altre, Fuster és una matriusca. Dic, hòstia, a veure en Veronició. I jo me va ocórrer dir, Fuster és un escritor francès, de Sueca. Jo crec que és això, ho dic en sèrio, és un escritor que s'imbuïx d'una responsabilitat que tampoc demana a ningú, una responsabilitat d'intervenció en la seva societat, diríem a la manera dels escriptors francesos de la seva època. I que vol influir permanentment en els debats, però no solament en els debats d'ací, és que això és l'altre, que Fuster va escriure, i sí, acabarem reduint-lo a un senyor que escrivia en els programes de festes de Meliana. No, perdone. Fuster, a mi, per exemple, personalment, el Fuster que més m'agrada, a mi, és el Fuster de la revista Jano. La revista Jano és una revista mèdica, que no sé a qui coneixia allí, perquè quan no té mitjà de comunicació per a publicar, el fitxen per a escriure en Jano. I en Jano, en castellà, lògicament, que estan publicats ara en català per Bromera, en Jano ell se sent completament alliberat del País Valencià i de totes les tribulacions que estem així parlant. I parla és fantàstic, de les mamelles d'una senyora, del cul d'un senyor, de no sé què, de lo que li ix en aquest moment. Fa un article com fa qualsevol escritor del porro, jo què sé, de les coses, ho hauria de consultar, estic dient una miqueta de tonteries. I m'agrada també molt els articles que publica en El Norte de Castilla, el diari que dirigia Miguel Delibes, que quan ací el Levante se'l carrega, Miguel Delibes, que era el director del Norte de Castilla, el fitxa. I clar, el Norte de Castilla se'n deu de llegir en Valladolid, i poc més. I aleshores es fa uns articles que no tenen res a veure en la qüestió nacional, que no tenen... Doncs això és el Fuster que segurament més
a mi personalment més m'agrada. Si t'he de dir quin és el fuster que més m'agrada, ja que t'ha dit el que menys m'agrada, és el fuster que me fa més gràcia però el que menys m'agrada. És el fuster de la transició en la revista Que i Donde, que feia JJ Pérez Belloc i que ho fa perquè J li paga abans de van a San Francisco, això m'ho va contar J moltes vegades, i Fuster duia un article i fins que no li pagaven l'anterior no li donava. I era periodisme alimentari, però a mi aquests articles no m'agraden, me diverteixen, però no m'agraden. Per què? Perquè se dedica a insultar a tot Cristo. Ara diré, merescuts, tots els que insulta ho tenen merescut. Però jo no sé si Fuster hauria d'haver fet això. És a dir, és que n'hi ha molts Fusters segons l'època, segons... I tu, si el llitges, trobaràs el Fuster que a tu t'interessa i veuràs si aquest futur té algun interès per tu, per les teves circumstàncies vitals. Jo el vaig fer llegir en una universitat dels Estats Units que vaig estar uns mesos i una alumna, Amy Liz, va fer un treball i me va dir en castellà, perquè era un curs en castellà, ja sé, professor Orts, Orts és perquè és el last name, jo soc mollà Orts i ells te diuen el last name, professor Orts, ja sé per què le gusta Fuster. ¿Por qué? Porque es el Emerson de los catalanes, me va dir. I veig que jo incorporo sempre que puc. I va fer tot un treball de comparació entre el que representava en algun moment Emerson, jo no ho he fet perquè jo no m'he tornat a llegir a Emerson, però mireu-lo en ulls oberts, no el mireu com l'escriptor de Sueca, no el mireu només com l'escriptor de nosaltres els valencians, no el mireu només com l'escriptor del País Valenciano. Ara bé, també és l'escriptor del País Valenciano i de nosaltres valencians, perquè també hi ha un intent de que l'altre dia un dels màxims i més reconeguts assaggistes del País Valencià dia que Fuster era senzillament un escriptor. No era només un escriptor. Era un escriptor que escrivia sobre determinades coses. No és un grafòman, com he dit jo, un literat. No busca només la bellesa literària. Té una idea funcional de l'escriptura, d'intervenció pública. I això no ho hem d'oblidar. Jo per això, quan començà el rotllo este de l'any Fuster, vaig dir sí, però tot Fuster. No pot ser que, en fi, no sé qui va tindre la brillant idea, n'hi ha que internacionalitzar a Fuster, d'acord. N'hi ha que traduir-lo, d'acord. Però traduïm els llibres que poden interessar fora. No sé si nosaltres valencians és un llibre que pot interessar fora. El que sí que és segur que el diccionari per a ociosos se pot llegir fora. Estic segur. Judicis finals també se pot llegir fora. Vull dir que tots tenim, i a partir d'una certa edat, jo què sé, jo vaig fer fa 1000 anys un llibre sobre el genovès i encara sembla la viuda del genovès. Cada vegada és que va fer un llibre del genovès. Bueno, bé, també en vaig fer un de Fuster i no soc la viuda, jo què sé, la viuda és una altra. I vull dir que això també passa, que segons èpoques, i també les institucions encarregades d'aquestes coses, des de l'Acadèmia, la Conselleria de Cultura, les universitats, el Ramon Llull, tots els que tenen diners per a publicar o per a fer simpòsiums i tal, els interessa difondre un Fuster determinat, el que siga. Per això jo crec que Fuster potser tenia raó aquell que dia que era una matriusca. Molt bé, moltes gràcies. Jo penso que podem fer un descanset, no sé, a les 12 comencem, un quart d'hora de descans, i després seguim. Segur que han quedat coses, però com que tenim diversos dies, continua, exacte. Moltíssimes gràcies, Toni. Gràcies a tots.